estado és la meva Mare de Déu, tots tenim els sostenins, tenim la vostra Mare Déu del claustre, la meva Mare Déu de Cal, doncs m'ha inspirat molts poemes que a més us en recito. Madrigal de la muntanya. Ara tot és tan vell, res no és esquerp, perquè vos sou així des del principi, donant vida a la pedra i a la planta. Tot ha nascut de vos, Mare del Verd, l'aigua que canta és de vos que canta, de vos el bosc és gerd. Ara perquè hi sou vos, que si no hi fóssim, perdrien el color dels vostres ulls les coses. L'ocell esdevindria espina de les roses, la font orba de llor. Ara, però, com és de dolça la pau de l'hora baixa dalt del cim, tant per camins de pedra com de molsa, a vos sempre ascendim, muntanya de la joia i de l'amor. Ara toca la carta a l'amic Canonja, que vaig escriure fa 40 anys, el mes de novembre, l'any 68. Per cert, que el meu gran amic, el Sant Jordi Massentó, fa 3 mesos d'estar greument malalt. I per tant, no sé si seré capaç de recitar aquest poema que li vaig dedicar amb la mateixa eufòria, almenys, en què el vaig escriure, perquè jo estic malalt en mi, malaltejo greument en mi. Amic del doble cor, jo no sabria de veres i entristir-me o alegrar-me quan sota aquesta pluja de novembre que va caient et poso 4 ratlles. Ja tens la pell, no fas poca petxota. Era la dels canonges una raça d'aquelles que de velles s'extingien sense deixar cap mena de recança. Si en tu i per tu reviscolar-se gosa, no ho faci pas, sinó de pell mudança, tal com les serps de bona llei que deixen estès el sol, un dé de Déu descans. És lluny, molt lluny, el sol de la infantesa. A contrallum, recordes, contemplàvem les ombres somnolentes que emergien del fons del cor, com d'un antic retaule. Alts de virtut, de seny i de ciència, fondos de veu i geperuts danyades, rapats de cantar salts, arrodonien com ha estat interessant la panxa. Ni els 12 apòstols, ni cap les 12 tribus del poble d'Israel no saben com ells de seure les reials cadires de doble cul més repapats que el papa. Quan diu dormir allà mentre que llèstite, massa que els canonits a la vulgata, ans en l'altre lloc el recollia, parlant de pestilències i de càtedres. Famós senat episcopal, corona d'espines i de glòria a la vegada, tant a palau manaven més que el bisbe, el ball coderino els era poca rambla. Girava des de dies i de ties el seu entorn de capelletes que es veien la punyeta l'un a l'altre. Si l'avi no fa el monjo, fa el canonge, però deixem-nos ja d'històries vanes que s'endugué per sempre el gran riu negre i abandonem-nos a records amables. Els dies eren bons, dolents a voltes, segons la boira de la Torregassa, que quan bufava de valent s'enduia balones i bonets amb una raça. Tremolàvem de fred, orfe com eres, tu t'escalfaves amb records del pare viu de tant dol.
i confident volies que jo posés les mans damunt les brases. La guerra, sí, la nostra guerra, lloba prostituïda que ens alimentava de mala llet, que encara avui ens dona germans bessons, sinó de boca d'ànima. Era pels anys 40 i com creixíem a còpia de cigrons i de rosaris. De més del que preníem amb la vista, el doctor Pont ens ensenyava l'àlgebra. L'únic pecat que havíem aleshores era espiar les noies de la casa d'en Pont del seminari Finestreres, pregant les confoníem amb els àngels. Només que elles tenien al molino alguna cosa més que cap i ales, i les finestres eren massa closes i les baldines eren massa llargues. Del vell encís ens en venia a treure aquella xurromica que passava tot ranquejant pel carnaval com una fira ambulant de polls i de capçada. Encara plou, fa fred, plouen els vidres. També fumàvem d'amagat el vàquer. Camí de Sant Bernat, la pols del Teri, se'ns anava agafant a les sabates. Les tardes dels dijous i dels diumenges bevíem aigua de la font dels Frares o de la mare de la font, recordes? Com si beguéssim aigua de Castàlia. I vàrem començar a descriure versos. Els versos tu els paries, jo els pixava. Tal era el doi distint de poesia, es casa l'un, es ponerosa l'altre. Anant de l'ús a musa al silogisme, però sergint-nos els mitjons, en quatre dies vàrem saber-ne més que els mestres i corregíem el mateix Horaci. Rimats, ritmats, uniformats, retòrics, no pas estrafolaris com els d'ara, feien escac i mat els nostres versos, els esquadrons de...